Molt bon vespre a totes i tots. Si podeu anar seient, si us plau. Moltes gràcies. Ja està, ja gairebé ho tenim. Doncs, molt bon vespre. Benvingudes i benvinguts en aquesta taula rodona anomenada Present, Passat i Futur, que són on ha estat per tu les cotxeres. Aquesta taula rodona serveix per commemorar el 40 aniversari de les cotxeres, del projecte de les cotxeres de Sants. Ens trobem avui en un dels espais que ocupava l'antiga cotxera de tramvies, primer tirats per animals i posteriorment electrificats, fins que a la dècada dels anys 60 van començar a desaparèixer de la ciutat. Em sentiu bé? Sí. Tot el que s'explicarà avui és des d'aquest punt en què es tanquen les cotxeres dels tramvies fins a l'actualitat, d'acord? I dins d'una estona sentirem a parlar d'eslògans que van fer fortuna, com salvem Sants dia a dia, ni pas elevat ni museu del tramvia, quan convé guanyem cotxeres, quan convé salvem cotxeres o cotxeres privades no. I també sentirem paraules o frases com gestió directa, cogestió, gestió cívica o pactes de la Fundació Miró, d'acord? D'abans d'aquests 5 convidats que tenim avui a la taula rodona. I es citaran algunes activitats que s'han projectat fora del barri i han agafat la dimensió de ciutat, com el Carnaval, com el Finentitats, com la Marató de Cinema Fantàstic i de Terror, que és la setmana vinent, o com el Pau Sense Treva, entre moltes altres. Gaudiu d'aquesta trobada, però no oblideu en cap cas que rere cadascuna de les paraules que us he dit i les que escoltareu avui, hi ha una munió de gent que han fet de les cotxeres de Sants i del que aquí s'ha generat una escola d'activisme social, de ciutadania activa i compromesa en l'esdevenir del barri en la construcció associativa de la ciutat. Prèviament, us passarem un vídeo amb diversos testimonis de la vida de les cotxeres. Després farem una taula rodona. Finalment, i el resum de les respostes del qüestionari que s'ha fet al veïnat, finalment us donarem la paraula a vosaltres, en el públic, i com a cloenda de l'acte farem un pica-pica, que ja heu vist que s'estava preparant allà al darrere. Llavors, sense més dilació, passem a veure el vídeo. Doncs per mi, els 40 anys de la inauguració de les cotxeres representa recordar un fet importantíssim, perquè la recuperació de cotxeres suposa el primer pas de l'exitosa campanya de Salvem Sants dia a dia, ni pas elevat ni museu del tramvia, que va suposar recuperar un espai mort amb un espai pel barri. I això va ser el primer pas també per la recuperació de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. Doncs a mi el record és un record molt immediat, com aquell qui diu, de fa 4 dies. El 20 de novembre vam celebrar la diada de la colla dels castellers de Sants. Aquests cavallets que hi ha aquí, tot això són els mateixos que hi havia quan hi havia tramvies aquí. Això era hi havia dos nivells, un nivell de baix i un nivell de dalt, i aquí això ho havia vist jo des de petit, ple de tramvies. Per tant, orgull de tenir una instal·lació que ajuda el moviment associatiu com ho fan les cotxeres. Per mi cotxeres és un referent, sobretot un referent i un emblema per la manera de com es va aconseguir, que va ser mitjançant una lluita veïnal on van participar molts veïns i veïnes de Sants i moltes entitats. Sempre que penso en cotxeres no puc separar-ho del secretariat d'entitats, perquè és el, diguem-ne, l'aglutinador de tot el moviment associatiu del nostre territori, i van intervenir molt des de bon començament en recuperar aquest espai per a usos veïnals. És una gestió feta des de la base, des de la ciutadania, considerant a les persones, a les seves entitats, i és una manera de gestionar equipaments públics de la millor manera possible perquè sorti gràcies de les entitats
es coneixen el territori, es coneixen les seves necessitats i s'actua en conseqüència. Per a mi, les Cotxeres de Sants és el lloc on he crescut professionalment i personalment. Un equipament cultural conegut per moltes persones que han gaudit i gaudeixen de l'ampli ventall d'activitats que es fan. És un centre on estic molt contenta de treballar-hi i orgullosa de formar-ne part. Doncs bé, per mi Cotxeres és el nexe d'unió entre totes les entitats de Sants Estefans i la Bordeta, allà on fem totes les activitats, on ens ajuntem i fem activitats comunes. Per tant, una mica Cotxeres fa aquest paper, no?, de fer doncs, des del Campament Reial, el Pou Sense Treva, el Carnaval, la Marató de Cinema de Terror, moltíssimes activitats, al final entitats, que es fan totes les entitats i que Cotxeres és el lloc on les fem. Bé, les Cotxeres de Sants és un projecte molt important per mi perquè ha representat molts anys de feina i després també molts anys de voluntariat. La veritat és que he tingut la gran sort de poder treballar amb voluntariat que ha dedicat molt de temps a la construcció d'una ciutat associativa i han pres com a punt d'unió aquestes Cotxeres de Sants. En conseqüència, una gran oportunitat de coneixement dels meus veïns i veïnes d'aquest barri. Per nosaltres, les Cotxeres de Sants és un espai que va ser, que el tenim gràcies a la reivindicació de molts veïns i veïnes que demanaven que les cotxeres dels tramvies fos un espai cultural pel barri. I també l'esforç dels nostres artistes que van demanar que en aquest espai hi hagués una sala d'exposicions. Inaugurada les Cotxeres, doncs, la Lluïsa Franc va estar lluitant durant molts anys perquè aquesta sala no es convertís en un espai privatiu. És un espai on es fan molts actes i moltes activitats i aleshores, i això és gràcies també als tècnics que han treballat i treballen en el dia a dia perquè això pues, sigui així, amb aquesta suma veïnal, i això fa que això, Cotxeres, sigui un gran referent, no només en els nostres barris, sinó també a nivell de ciutat. Hola, doncs per mi les Cotxeres són un equipàs de persones, tant professionals com entitats, associacions, una diversitat, una munió de gent que en fi, que hem agafat un quart de vida de la meva vida i, per tant, una de les coses més maques que m'han passat a la vida de poder compartir aquesta experiència amb la gent. Per això, sí, és un equipàs de persones. Així. Hola, bon dia. Per mi el treball de Cotxeres porto molts anys, des de l'any 2012, però des de l'altra part, des de la part de l'administració. I per mi ha suposat veure com entre l'administració i el teixit associatiu es poden fer coses superinteressants i molt reeixides, perquè penso que és un dels centres cívics que fa més coses i més activitats a la ciutat. I per mi és un gran plaer haver pogut contribuir una miqueta en aquest projecte. Gràcies. Bueno, per mi les Cotxeres de Sants són un dels millors exemples de col·laboració entre el públic i el teixit associatiu. Vull dir, el projecte que es va endegar de cogestió fa ja quasi 30 anys ha sigut un èxit i ha funcionat molt millor de lo que els més optimistes es pensaven. Les Cotxeres han crescut i a més s'han combinat dues coses molt importants, que és l'agilitat de gestió del teixit associatiu amb el rigor amb la gestió del públic. I jo crec que això ha sigut l'èxit de les Cotxeres durant aquests 40 anys, bueno, durant els 30 darrers anys. Doncs per mi les Cotxeres de Sants són un somni perquè és un projecte cultural comunitari increïble, però també són un insomni perquè aquí sempre hi ha molts pollastres i costa una mica desconnectar. És un honor compartir la nostra experiència amb vosaltres. Des que estem en el barri de Sants, sempre nosaltres col·laborem amb taula intercultural i hem fet molts projectes. El Cotxeres de Sants és un lloc molt especial
per nosaltres. Doncs per mi Cotxeres de Sants representa la força de l'autogestió en un barri a finals dels anys 70. També representa com des de l'Ajuntament es va intentar acabar amb aquella autogestió i com finalment des del teixit associatiu, des del secretariat d'entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, es va ser capaç de desenvolupar una gestió associativa d'un equipament públic i posar tot aquest espai al servei del veïnat. Per tant, és una història digna del teixit associatiu del barri i de la seva força col·lectiva. Per mi, Cotxeres de Sants és com casa meva, literal. És un lloc on he trobat amistats, tant amb les persones que hi treballen com les alumnes. M'he sentit sempre súper recolzada pels treballadors i treballadores en quant a les meves necessitats. Quan necessito alguna cosa, de seguida m'ho donen. I es nota que volen que treballem a gust. Això es transmet a l'hora de fer els tallers i torna amb l'alegria i la satisfacció dels alumnes i les alumnes. Així que només puc dir paraules d'agraïment, de tranquil·litat, de respecte, d'amistat i estic encantada. Doncs per mi les Cotxeres, a part de ser el meu lloc de feina, penso que és una gran família i formarà part de la meva vida sempre. Jo m'estimo molt els tres edificis, però li tinc un afecte especial a l'edifici Francesc Masclans, ja que jo treballo allí. Jo cuido i m'encarrego d'aquell edifici com si fos casa meva. Doncs em ve al cap interessant assenyalar que en el moment de la inauguració de les Cotxeres va haver-hi un conflicte important entre l'Ajuntament i el barri, en el sentit de que l'Ajuntament estava posant en marxa doncs, tota una sèrie de centres cívics a Barcelona en plan burocratitzat i gestionat per funcionaris. I les Cotxeres, que les havíem reivindicat, aconseguit i gestionat des del barri, doncs era important que les continuéssim gestionant des d'aquí. Sortosament, al cap d'uns mesos, i després de moltes discussions i alguna que altra fins i tot manifestació, doncs la coordinadora d'entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta va aconseguir la gestió d'aquest espai de les Cotxeres, en el qual cosa va suposar un pas endavant molt important. A veure, per mi els records de les Cotxeres venen de molt enllà. I, curiosament, una de les coses que més recordo és quan hi havia tramvies aquí. I quan havien de... L'entrada era pel carrer Usinelles, que fa una pujada molt, molt forta, que els tramvies els hi costava molt de remuntar. I agafaven una embranzida des de... pràcticament a l'entrada del carrer Galileu, on hi havia l'estació d'abans, i venien el més de pressa que podien per poder remuntar aquesta pujada del carrer Usinelles i entrar. Una anècdota que també recordo molt vivament és el moment que més vaig patir aquí, que va ser quan es van obrir les Cotxeres, es van obrir provisionalment, i jo vaig participar amb el grup que, diguem, gestionava, autogestionàvem aquest espai. I donàvem hores, perquè hi havia una demanda molt gran d'activitats, i, bueno, i es feien festes, i es va fer una festa que es va omplir tant que de gent, i d'una festa que era com una revetlla, ara no recordo, una festa. Que vam haver de tancar les portes perquè hi havia una aglomeració aquí dintre que podia ser perillosa. I llavors la gent que va quedar fora es va posar a empènyer les portes, que eren unes portes que semblaven d'un castell, i les portes van començar a oscil·lar. Podia haver passat un accident gravíssim, oi? I això me'n recordaré sempre. A més, aquí, en aquell moment hi havia... Vaja, van haver de venir les ambulàncies, però no per això, sinó per algun, diguem-ne, alguns excessos etílics que hi van haver, però ho recordo com una vivència particularment, vaja, de tenir por de veritat que aquí hi hagués, si queia una porta d'aquelles, ens enganxava 5 o 6 dels que estàvem a darrere, com que a l'altra banda de la porta n'hi havien
50, doncs, i ens esclafaven. I com a anècdota, quan penso en cotxeres, penso sobretot a la primera època, quan no estava construït l'equipament, quan es va recuperar, que seria els anys 70, finals dels 70, principi dels 80, i el que recordo era les festes, les verbenes, les actes que s'organitzaven, els mítings, perquè doncs, va ser una manera així com de... Era més jove i era una manera d'aprendre i de disfrutar d'una existència diferent que m'ha servit, penso, durant tota la meva vida. En aquests 30 anys que porto treballant a cotxeres m'han passat moltes coses, però explicaré un parell d'anècdotes. La primera és de fa molt de temps, quan vaig entrar a treballar al centre cívic, tenia 23 anys, i recordo que em deien la nena, tant la Dolors Cartanyà com el Saturnino de l'Olmo, una companya i un company meravellosos amb els que passàvem molt bons moments en un petit despatxet a l'edifici on actualment estan serveis socials. Era un despatx per a una persona només, però el compartíem tots tres i estàvem molt ben avinguts. I també una meravellosa anècdota que recordaré sempre perquè forma part de la meva vida personal va ser el meu primer embaràs, que va coincidir amb el primer embaràs de la nostra actual gerent, la Neus Anglès. Va ser molt bonic coincidir amb una companya de feina i ho recordaré amb molta alegria, ho recordo molt, molt bé. Bueno, hi ha moltes anècdotes, moltes inexplicables, però algunes com les que es poden explicar podria ser a l'any que el Carnaval, a l'arribo, va arribar amb helicòpter. El Carnaval de Sants, jo crec que això no ha passat a cap lloc de Barcelona, ens va arribar amb helicòpter. I quan vam intentar tornar a fer una cosa amb helicòpter a l'any de la pandèmia, ja no ens van deixar. Bé. D'anècdotes, una persona que porta aquí des de l'any 91 i estem a l'any 24, me'n podria explicar moltes. Però m'agradaria explicar una que va representar un senyal de perseverança, de molta força per part del que eren els tècnics i les tècniques en què compartíem aquest projecte. I és quan es va fer la reforma de l'edifici que dona a la plaça de Bonet i Moixí, els arquitectes no paraven d'insistir que s'havia de tirar a terra tota una planta. I els tècnics i les tècniques no paràvem de dir que aquella planta podia ser aprofitada. La realitat va superar el nostre pensament, perquè realment el nou projecte final constructiu va ser que hi hagués una planta més a les cotxeres de Sants, a l'edifici C, i en aquests moments la gent gran pot tenir fins a 3 plantes de treball, una de les quals compartides amb el projecte cultural Cotxeres Casinet. Per tant, ressaltar d'una experiència com aquesta, aquesta força d'uns tècnics i unes tècniques que pertanyien a l'administració uns i al secretariat els altres, però que tenien sentit comú. La qual cosa va ser acabada, valorada finalment de manera positiva per part dels arquitectes. Una anècdota per nosaltres seria doncs, que abans els artistes feien els cartells dels cinemes publicitaris i es feien sobre cartró i fusta. I nosaltres la pancarta que fèiem a l'Espanya Industrial, que penjava en el balcó pel Carnaval Infantil, també la fèiem així. Fins que un any van caure les fustes, es va desmuntar, van caure les fustes i van fer mal a un dels tècnics de cotxeres. A partir d'aleshores doncs, es va modernitzar i vam haver de fer les pancartes doncs, amb tela, que és el que fem ara. Tela ben ampla i ben gruixuda perquè quedi ben impregnada la pintura. I com a experiència o com a record anecdòtic, per mi va ser improvisar un dinar per a 1.000 persones d'entitats, de totes les entitats dels nostres barris, de Sants, Hostafrancs i La Bordeta, i perquè a les 5 del matí hi havia una pluja brutal. Llavors s'havia doncs, d'anul·lar el dinar aquest de 1.000 persones i amb el, bueno, suposo amb la flexibilitat i la confiança de tothom vam poder fer el dinar improvisat amb el poliesportiu de l'Espanya Industrial. I això, ja està.
I bueno, d'anècdotes també en tinc moltes, però segurament és una anècdota una mica angoixant, però me'n recordo a l'any 2014, quan Sants es va cremar per a l'intent de desocupació de Can Vies, que aquell any entitats van fer una filera de pedres des de Can Vies fins a la seu del districte. Allà nosaltres des de, havíem organitzat tot de jocs infantils amb tot de nens que estaven allà jugant amb els jocs gegants, la Guàrdia Urbana, els Mossos, tots que volien entrar, i el Parisi, nosaltres, dient-los no, que no passa res, que és tranquil, que només porten pedres, van amuntegar totes les pedres, però bueno, va ser una situació un pèl complicada, però bueno, una bona anècdota per explicar. Bueno, jo estic pensant quina anècdota explicar, perquè en tinc moltíssimes. Algunes de molt divertides i algunes no tan divertides. I al final, bueno, se m'ha ocorregut explicar, ja que estem de celebració, una de les més divertides, i és el dia que durant els 30 anys que he estat a les cotxeres jo vaig riure més. I va ser durant un arribo del Carnaval, que el personatge d'aquell any era el Mourinho, i no se'ns va ocórrer una altra cosa que muntar una carrossa amb la figura del Mourinho i tots els, diguéssim, que col·laboraven amb el Carnaval a Cotxeres vestit del Real Madrid, i van començar a donar voltes pels carrers de Sants. Plovia, i això va ser una sort, perquè si no ens véssim matat, però els pocs que hi havia pel carrer es dedicaven a insultar-nos moltíssim. Clar, i nosaltres només rèiem i la gent no entenia res. Bueno, aquesta ha sigut una de les anècdotes més divertides que he viscut aquí a les Cotxeres. S'ha de dir que finalment m'agradaria explicar una cosa. Jo, que he organitzat 30 carnavals de Sants, tinc que confessar una cosa: no m'agrada disfressar-me. Un dels moments que més recordo és, crec que va ser el meu primer carnaval treballant aquí. El carnaval és un moment super reivindicatiu, fins i tot una mica punky. Es va fer el Fèlix Millet i l'equip també formem part de quan arriba el rei Carnestoltes, i jo feia de la filla vestida de núvia amb un ram que era una coliflor, i tot el veïnat doncs ens seguia en el seguici, i jo li anava llançant la coliflor a les iaies i m'ho vaig passar superbé, i em va semblar increïble que es pogués fer això tan, tan transgressor. Un dels projectes que ja hem fet aquí és el dia de, hem participat, és el dia de commemoració del Dia de Llengües d'Origen. I hem pogut en Cotxeres explicar què és nostra llengua, què és nostra cultura, i hem pogut saber també de les llengües d'origen i de les cultures d'altres comunitats migratòries del barri de Sants. Doncs de Cotxeres de Sants tinc molts records des d'adolescent, des de jove, com concerts dels Pets organitzats pel Casal Independentista de Sants, o el festival antiracista i antifeixista durant els 12 d'octubre dels 90, mitjans dels 90. Però si una experiència vinculada a Cotxeres m'ha marcat és l'1 d'octubre del 2017, quan amb un grup de companys i companyes vam entrar a Cotxeres de Sants les urnes pel referèndum de l'1 d'octubre. I aquesta experiència, juntament amb la celebració que vam fer a fora de Cotxeres quan la vam realitzar i la gent va poder votar pel referèndum de l'autodeterminació, penso que és un dels records que guardaré en el cor doncs, tota la vida. La meva anècdota, com no, no sé si sóc la persona que ha fet més tallers de final de curs, però ja fa 25 anys que tanco la cloenda amb les danses africanes, i som les últimes perquè, evidentment, som les millors. El primer record que se'm ve al cap de les Cotxeres és quan era petit venir a l'auditori a cantar amb la meva escola als festivals de Nadal o de final de curs. Jo me'n recordo que deia, ostres, quin edifici més gran i més xulo. I mira ara, qui diria que jo ara treballaria aquí?
Molt bé, doncs després d'aquest fantàstic vídeo, a continuació us presento a les membres i els membres de la taula rodona que ens acompanyen avui en aquest acte del 40è aniversari. Comentar-vos que, clar, són pesos pesats de les cotxeres. Vull dir que per això també han marcat i estan marcant i marcaran el futur de les cotxeres de Sants. Llavors, passo a presentar-vos. En segona posició, el Pep Ribas, impulsor del projecte inicial de les cotxeres Casinet, l'Enric Trunyó, antic regidor del districte, el Manel Voltaina, antic director del projecte Cotxeres Casinet, la Lluís Arill, presidenta del secretariat d'entitats Sants Ostafrancs i la Bordeta, i el Neus Anglès, l'actual gerent del secretariat d'entitats de Sants Ostafrancs i la Bordeta. Doncs, si us sembla, els hi fem un gran aplaudiment, no?, abans de la taula. Gràcies. Molt bé, doncs Pep, per tu és la primera pregunta. Tu que estaves molt vinculat en el moviment associatiu, en quina situació es trobava aquest moviment quan hi havia previst el Museu del Tramvia? Bé, de fet, caldria situar-nos una mica, diguéssim, amb l'última etapa del franquisme, que ja hi havia una certa obertura, així condicionada, entre cometes, i que la gent començava a bullir. Aleshores, què passa aquí a Sants? Aquí a Sants, a partir de que es va crear el Centre Social de Sants, es va veure que realment hi havia un barri deixat a la mà, un barri desfet. La primera acció en aquest sentit va ser una gran exposició que en deien el Cop d'Ull a Sants, i això, diguéssim, va ser a l'inici de veure ben bé realment la quantitat de coses que havien de fer. Al voltant d'això van passar fets com l'explosió de gas al carrer Rajolers, molts veïns de Joan Güell que es queixaven per les obres del metro, tot plegat, diguéssim, sobretot l'explosió de Rajolers, va ocasionar un teixit, diguéssim, reivindicatiu, molt més enllà que el centre social. I a partir d'aquí, diguéssim, es van començar a elaborar temes de dir com recuperem el barri. Però bé, a part que els elaboressin d'una manera teòrica, van sorgir uns fets que ho van accelerar-ho tot, com per exemple l'intent de fer un pas elevat a la plaça antigament dita Saló d'Anglada, actualment la plaça de Sants. El pas elevat va ser era una monstruositat, diguéssim, no?, evidentment. I això ja va unir esforços i a partir d'aquí, diguéssim, unim-ho tot i tirem endavant una campanya. I en aquest cas, diguéssim, ja hi havia, volíem la casa del rellotge, que actualment ara és ara no és res, ara està tancada, però abans havia sigut l'arxiu municipal, que s'estava caient i el propietari esperava que acabés de caure la finestra que li donava com a obra catalogada. Bé, allò es havia de recuperar, i es havia de recuperar sobretot una cosa que veien que no tenia sentit, donat la falta d'equipaments al barri, que era les cotxeres dels tramvies. Aleshores, diguéssim, agafant-ho tot, el pas elevat, les cotxeres, la casa del rellotge, i també s'hi va afegir l'exposició del Pla Comarcal, amb el qual no oblidem que vam haver-hi des d'aquí Sants, Estafans i la Horreta, més de 12.000 impugnacions, realment va mobilitzar tot un barri que en aquest cas, diguéssim, en aquell moment, suposo que devia ser els barris més actius de Barcelona. I això, diguéssim, va ser un no parar. I que a partir d'aquí, veient la mobilització, evidentment, les autoritats provisionals que hi havia en aquell moment, però que eren reals, com eren l'alcalde Masó, després el Viola, abans havia hagut el Viola, per nassos havien d'escoltar.
Molt bé, molt interessant. I com es va forjar la lluita per assolir el centre cívic? Com creus que es va assolir? Com has dit? Com es va forjar la lluita per aconseguir el centre cívic? Bé, aquest famós Museu del Tramvia no se'l creien ni ells, diguéssim, perquè realment l'espai que podia donar per un tramvia, per una sèrie de tramvies, era molt insuficient. Aleshores, diguéssim, va ser relativament fàcil convèncer amb el que llavors hi havia, que l'alcalde era l'Enric Masó, em sembla, que allò no tenia sentit i, en canvi, el que tenia sentit era que aquell espai fos pel barri. Clar, tot això anava acompanyat doncs, amb uns escrits amb 22 entitats, i en aquell moment les entitats realment eren molt fortes. Evidentment, aquests alcaldes, com que tampoc tenien cap suport democràtic, perquè havien sigut posats a dits, volien passar la història no siguent, diguéssim, anant contra el veïnat, perquè el veïnat era molt fort. I a partir d'aquí, diguéssim, doncs, es va fer un petit croquis del que podien ser aquestes cotxeres a nivell provisional, i se li va entregar a l'alcalde Masó, i bueno, va veure clar que realment doncs, en pocs calés podia suspendre les obres, per descomptat, treure les quatre vies que quedaven a dintre, aplanar-ho tot, fer una mica de coberta i provisionalment doncs, allò ja podia gestionar-ho al mateix barri. I així va ser, doncs, quasi durant... allò es va arreglar en seguida i durant 2 anys va estar gestionat per una gestora composada per les entitats del barri. Que bé, en tot cas, va ser, jo diria, l'època més emotiva. No ha sigut la més brillant, evidentment, però l'època m'ho diu perquè penseu que aquell espai en aquell moment no n'hi havia cap a Barcelona. Per tant, diguéssim, tota la febrada dels partits polítics que començaven a legalitzar-se i sindicats i tot el moviment social polític de mitjan dels 70, del 75, el 78 fins al 80, tot passava per cotxeres. I aleshores, diguéssim, doncs, hi havia un gran espai al servei de tota la ciutat i sobretot per moltes coses de barri que es podien començar a fer perquè no s'havien pogut fer mai. Hi havia una gestora composada per el centre social i fins i tot hi havia l'Ateneu Llibertari, que tenien problemes seriosos amb ell, també el tenien dins de la gestora. Però bé, més o menys ens anàvem a arreglar com podíem. Molt bé, moltes gràcies, Pep, per aquesta part de la història, no? Tan important. Manel, anem amb tu. Sí? Vinga. Tu vas ser dels primers directors municipals al centre cívic. Com trobes el projecte quan comences a treballar a les cotxeres de Sants? Bé, primera que jo no havia pensat mai que arribaria a ser un director de centre cívic. Però faig una mica de cronologia, perquè jo estava treballant a l'àrea de joventut de l'Ajuntament de Barcelona. Portava un tema de casals de joves en aquell moment, que estava centralitzat, però després es va descentralitzar i vam anar a parar al Consell de Districte, cada un al seu Consell de Districte. Del Consell de Districte es va veure convenient de que jo anés a treballar a cotxeres, però no a fer de director de cotxeres. I el que anava a fer a cotxeres era continuar coordinant els casals de joves. A l'arribar a cotxeres jo el que vaig veure és que hi havia un director que era ara no me'n recordo com es deia, però... No, l'Emilio Ruiz, que pel que sigui va marxar, em sembla que va marxar perquè volia anar a treballar d'economista al... I perquè el van cremar. Després de l'Emilio Ruiz va venir el Sebastià Mayol, que també al cap de poc temps va fotre el camp, i per fi va haver-hi una noia que era la Chiqui La Orden, que va plegar per malaltia. Llavors el districte van dir que no,
que el centre no podia estar sense un cap visible, i aleshores la cap de serveis personals d'aquell moment, que era la Maria Glòria Figuerola, em va proposar de fer-ho jo. Jo no en tenia ni idea de qüestions d'organització, sí, però d'animació cultural, doncs no tant. I bueno, vaig arribar allà i vaig pensar, bueno, pues una cosa o altra faràs. En aquell moment també hi havia aquí al centre a Cotxeres, hi havia els dos animadors dels casals de joves. I entre jo i ells, doncs vam intentar començar a treballar en el sentit de fer una programació digna pel centre cívic. I cap a on vas portar aquest projecte? Bueno, és que aquest projecte jo no el vaig portar ja directament, perquè en el moment en què vaig arribar, que la cosa anava de capa caiguda en el centre, perquè no es feia pràcticament res. Hi havia un director, que en aquell moment seria jo, hi havia un administratiu, que era el Saturnino de l'Olmo, hi havia els nois dels casals de joves, i para de comptar. Però llavors, en fi, com que les associacions, el teixit social, no estava massa en sintonia amb qui governava el centre cívic, que era l'Ajuntament, doncs es va rebotar molt. Va haver-hi un moment que es parlava de que hi hauria una privatització de les Cotxeres de Sants i es va armar un Cristo interessant. Llavors, les mentes pensantes, que en tenim algunes per aquí, bastantes, van arribar a la conclusió de que hi havia que fer alguna cosa amb el teixit associatiu. I el que els va passar pel cap, i que de fet ho van portar a la pràctica, va ser el pacte de la Fundació Miró. Del pacte de la Fundació Miró es va gestar la cogestió del centre cívic. I a partir d'aquí, doncs, la cosa ja va créixer. Va créixer en personal, llavors va venir ja el Toni Aiza, no sé si me'n recordaré de tothom, però bueno, el Toni Aiza, la Mercè Balada, el José Antonio Castillo, la Neus, tu. I bé, segur que hi hauria algunes persones més, però ara no, si algú se'n recorda i ho vol dir, ho pot dir, eh? Sí, però la Bego també, el que passa que tant la Bego com la Neus ja va ser més tard. Els primers eren el Toni Aiza, com he dit abans, i la Mercè Balada. Clar, a partir d'aquí les activitats, clar, ja van començar a créixer i bueno, allò va ser una explosió, perquè hi ha els carnavals. O sigui, la major part de les activitats que es fan avui ja venen d'aquella època, del principi de la cogestió, o a partir del principi de la cogestió. Era tot el tema dels carnavals, la Pau sense treva, els tallers, la sala d'exposicions... Els partits de futbol que es feien de carrers... Sí, però això era abans. Sí. Bueno, no sé, jo tenia una xuleta aquí per no deixar-me les... Bueno, hi havia la Marató, hi havia el cinema La Fresca, la trobada de Can Coral, les Firentitats, l'Advent Coral, el Vermut Jazz, l'Open d'Escacs, bueno, la tira d'activitats que han portat el centre cívic a on està avui, i crec que per molts anys, perquè tot indica que la gent cada vegada li interessa més un equipament com aquest. Moltes gràcies, Manel, molt interessant. Si li passes el micro a l'Enric, sisplau. Doncs, Enric, tu venies de cloure els Jocs Olímpics. Com vau encaixar políticament la proposta de les entitats per arribar a la cogestió, un model que era pioner a la ciutat? Bé, bona tarda a tots i a totes. Jo no vaig cloure els Jocs Olímpics, els va cloure un tal Pasqual Maragall, i un tal Joan Antoni Samaranch, que va dir que aquests han estat, sens dubte, els millors Jocs Olímpics de la història. El Pasqual em va fer la broma l'any 91, sabent que del 91 al 95 hi havia els Jocs i era el regidor d'Esports, no, has de ser el regidor de Sants. I jo li vaig dir que no. No puc més, és a dir, és molta feina, és una cita important. No,
que sí, que sí, que sí, tu ets el regidor olímpic i aquest és el districte olímpic, el màxim districte olímpic. Bueno, finalment li vaig dir que sí. Jo havia sigut un any, en l'entorn del 80 al 81, regidor de l'antic districte 7è, amb en Josep Espinàs, com a gerent meu, braç dret del districte. Però va ser només un any, perquè a l'octubre del 81 es va trencar el pacte democràtic dels quatre partits que vam constituir l'Ajuntament en l'any 79, PSC, PSUC, Convergència i Unió i Esquerra Republicana, doncs em van encarregar esports, i llavors era joventut i esports. M'ho vaig prendre man mano, que diuen els italians, i pas a pas, o dia a dia, molt d'interès. La primera sessió, el segon dia que entrava, com a regidor del districte, hi va haver-hi... No, perdó, ara m'estic confonent. Això va ser la primera vegada l'any 80, quan vam fer la primera vegada el Saló de Cent, tot ple de nens vestits de la Unió Esportiva de Sants, reclamant que en el parc de l'Espai Industrial hi hagués un camp de futbol. I l'Oriol Buigues, i sobretot, que ell hi entenia, jo no hi entenia, però vaig fer equip i vaig ser disciplinat, ens vam plantar i vam dir no, el parc de l'Espai Industrial, a l'acord on és, no serà un camp de futbol. Crec que ho vam endevinar, avui que ho mirem més de 40 anys en perspectiva. Tornem a les cotxeres, m'enrotllo força, ho sé. El districte tocava, diguéssim, juliol del 91, tocava sobretot preparar els jocs juliol del 92, preparar que els veníem preparant des del 86, i des de l'època de la candidatura algunes coses que ja havien sortit abans, com per exemple l'enderroc de l'estadi, ja venia d'abans. I aquí hi havia diverses reivindicacions molt potents i justes que es feia molt difícil amb els jocs per davant atendre. Per exemple, si us recordeu, cobrim el cinturó. Hi havia unes magnífiques pancartes al cinturó, de llarg a baix, que deien Maragall Trunyó, cobriu el cinturó. Impressionava bastant, aquesta és la veritat. I després va sortir una proposta que ara intentaré valorar, de fer uns contractes de gestió a empreses de gestió. Des del meu punt de vista, això no vol dir privatitzar. Vol dir posar instruments municipals al servei d'un projecte col·lectiu. Però ho vau entendre, ell, el Charles i companyia, i el Parisi, com privatització. Quan ho vaig sentir, se'm van caure per terra. Perquè estava molt lluny el nostre interès. I ara ho sento, però vull explicar algunes coses. Quan arribo aquí, jo havia deixat de ser regidor de joventut, que havia estat 12 anys, entre altres aquí amb el Manel Volteina i l'Antonio Romero, i uns quants més que treballaven per aquí. I havíem creat, de no se sap què, 40 casals de joves. Amb uns contractes que ni se sap com eren, autogestionats, evidentment, perquè el que es tractava és que aquells joves d'aquell barri preguessin a les seves mans aquell projecte, petitíssim projecte. I llavors vam acordar que quan hi hagués un centre cívic, pum, hi posaríem els casals de joves, fantàstic, no hi hauria una coseta suelta, un bolet, sinó que formaria part d'un casal de joves, d'un centre cívic. Per tant, el meu background, que es diu, o sigui, el meu pensament personal, i deixeu-me, vull personalitzar, després parlaré, o ja hi parlo ara, del Jordi Sisquella i de la Glòria Figuerola especialment, i tot un conjunt de gent, entre el qual doncs, el Pepe Puga i el Manel i tal. Però el regidor hi pinta alguna cosa amb decisions polítiques d'aquest estil. I a mi això no m'espantava gens ni mica, veníem de fer-ho, però jo tenia un respecte, no diré malaltís, perquè malaltís no el tenia per ningú, ni pel Pasqual Maragall ni per el secretariat d'entitats, diguéssim. Però un respecte, perquè jo era de la ciutat de veïns de Sagrada Família, que encara no hi havia la de Camp del Grassot, i vaig ser de la coordinadora, que nosaltres el que vam salvar i el que vam lluitar era la sedeta. Tots vam, a cada barri, vam lluitar per el que tocava, no? I
en aquest aspecte, era un mirall quan parlaves de associacions de veïns o d'organismes d'aquest estil, doncs el secretariat d'entitats. I just entremig de tot això, crec que us vau iniciar el secretariat d'entitats, una cosa, perdó, el centre social, i el secretariat d'entitats us vau iniciar pel tema dels cursos de català, en la transició, doncs era el mateix que jo havia fet. És a dir, jo no veia el secretariat d'entitats ni el centre social com uns raros, uns no sé què, uns que volen, uns que... Perquè alguns et deien, no, és que ho volen privatitzar ells. I era un debat que em trobava al mig. Per uns, vosaltres, ens dèieu, ho voleu privatitzar. I l'Ajuntament, atenció què fas, alguns, perquè aquests són una colla i se lo guixaran i se lo comeran. No, a veure, un moment, fem això. Llavors, l'única cosa que vaig demanar és, doneu-nos temps. Tenim una cita el 25 de juliol del 92. Som anfitrions del món. Com no surti bé això, la patacada serà d'allò. I si surt bé, serà un impuls molt fort per a la ciutat en moltes direccions. I tant els de la cobertura del cinturó, com els del Poble Sec, que després van fer el pla de futur del Poble Sec, com vosaltres amb les cotxeres, això ho vau respectar. Llavors, quan hi vam tornar-hi, bueno, pues, no calia marear-la per dir i allargar-ho, no, anem a saco per aquest tema. Llavors vam fer diverses reunions i vaig proposar, primer els meus i després el conjunt de persones que venien de les entitats, vosaltres dos i el Charles, entre altres, éreu almenys mitja dotzena. Parlem-nos amb calma, sentem-nos amb temps, escoltem-nos, comprenguem l'argument de l'altre, posem-nos amb la pell de l'altre. Per què aquest demana això? No li assignem un judici d'intencions o un rol. No. I dic, necessitem una sessió especial, no que de 7 a 9 del vespre, però pensant que ens esperen a sopar a casa i no sé, no. I vaig proposar, vaig parlar amb la directora de la Fundació Miró i ens va deixar la sala de reunions d'on dirigeix la Fundació Miró, una sala fantàstica allà amb el Museu del Cert, amb una taula circular rodona que hi cabíem tots i que allò generava uns finestrals al Parc de Montjuïc, generava l'ambient aquest que hem de tenir i que dubto, deixem fer un parèntesis, que la nostra societat, que ha canviat bastant des de l'any 94 quan estàvem fent, 93, que estàvem fent això, perquè tot va més apressat ara, tot és a curt termini, tot és a cop de tuit. Ara mira, La Vanguardia avui ha decidit donar-se de baixa de la xarxa X, me n'he alegrat moltíssim. Però aquesta és la manera en què fem les coses, i per tant construir fent pinya i posant-nos en el lloc de l'altre, això sembla que costa molt. I aquella sessió va ser molt bona, i bueno, un també sap estar a reunions i té experiència, i perdoneu, estic personalificant molt, però intento argumentar-ho. Fes parlar la gent primer. I va haver-hi una ronda tranquil·la, que potser ens hi vam passar una hora i mitja, ben bona, d'escoltar tothom. Vaig prendre un munt de notes. I el que veia és que hi havia diversos fils conductors a darrere de la intencionalitat del que volíem fer, i que podíem saber trobar o no la metodologia, però que hi havia accents, això sí, perquè som diversos, tots els propis treballadors municipals, que venim de diversos llocs, els regidors i tal, i vosaltres mateixos, que responíeu a entitats diferents, a backgrounds o històries diferents i tot això. I llavors, una hora i mitja llarga o dues, potser. Llavors, fem el cafè, que s'ha de fer, per d'allò, més de dues hores d'aquesta primera tongada, perquè bueno, vam començar a les 9 i vam acabar l'hora de dinar, Sí, per tant, ens hi vam recrear. Llavors, a la segona part, llavors sí que vaig prendre la paraula. I llavors vaig dir, de tot el que he sentit, de tot el que he vist, crec que podríem acordar, pactar uns criteris i unes regles del joc per treballar aquí. Vam introduir la idea del
del pacte federal que tenen els alemanys amb els seus lands i el de no, i dir, juguem net, primer criteri. I per la nostra part ofereixo joc net, eh? I us el demano, eh? Juguem net, siguem honestos en les relacions. Segon, estarem a la xarxa de centres cívics de la ciutat. No hi ha quatre models diferents de coses, no. O sigui, però aquí hi ha una història, aquí hi ha una vocació, aquí hi ha una voluntat, doncs juguem-la bé. Per tant, a la doble possibilitat de centre de ciutat o centre de barri, jo que sóc voluntarista, centre de barri i de ciutat, és a dir, per tot allò que convingui i que tinguem espais i que tinguem possibilitat del barri, de l'entorn, de les entitats, i siguem també un espai per la ciutat des de Sants, perquè ens aportarà coses, perquè ens farà aprendre, perquè ens farà créixer, o sigui, no perquè sí. I així vam anar tocant una part de treball social, els centres de serveis socials, una part de dinamització sociocultural, i vam anar desgranant 10 punts que avui els buscava, que haveu publicat en el vostre llibre, i que els he buscat aquesta tarda i no els he trobat, però és igual, l'esquema seria aquest. Llavors ens ho vam creure, i ens hi vam posar, i vam trobar aquesta fórmula. Per què no m'espantava entre les coses? Perquè recordeu que he dit que paral·lelament jo era regidor d'esports. I en el món de l'esports, de sempre, ja m'ho vaig trobar, i nosaltres ho vam potser modernitzar i actualitzar i posar-hi ordre, l'Ajuntament no tenia cap instal·lació gestionada pròpia, i ni la volíem tenir. No volíem tenir monitors de natació de l'Ajuntament, si podien ser d'un club de natació o d'una entitat gestora. I en aquest aspecte no semblava estrany, diguéssim, trobar un equip mixte, trobar un consell rector, trobar una taula pel dia a dia, jugar-hi a fons, fer algunes inversions, i ens ho vam creure i va sortir. Jo és de les coses que, a part del cobriment de la ronda i altres coses, diguéssim, però que n'estic més feliç i que em sento que amb aquest estil de coses que deia abans, de juganet, de no tenir prejudicis, és cert que els temes d'administració pública s'han complicat els últims anys, sapigueu, i no els ha complicat l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona, en sèrio, i ara no tinc per què defensar, és dels més àgils que existeix a Catalunya i a Espanya, diguéssim. Però les directives de la Unió Europea, i no perquè siguin uns buròcrates, que tampoc ho penso, però per, un, homogenitzar la Unió Europea tant com es pugui, i dos, per garantir la transparència que gestiona bé i tal, condicionen molt, són una espècie de cotilla, aquesta és la veritat. I per tant, el procediment administratiu de la contractació s'ha complicat molt, és difícil, és garantista, que es diu, perquè les coses passin bé, en una ciutat, a més, que juguem net, i també juguem net amb el tema econòmic. Ahir li deia una persona de l'Ajuntament, bueno, li deien el nou comissionat de joventut, que el vaig conèixer per primera vegada, que té 24 anys, i ens vam explicar criteris i coses d'aquestes. I jo li deia, una de les coses que has de fer és estar orgullós d'aquest Ajuntament. Mai amb 45 anys de l'Ajuntament ha sortit un pufo. Mai hi ha hagut ningú que ha sortit al diari perquè s'ha fotut una comissió a la butxaca, perquè no han existit les comissions, no perquè no se l'hagi fotut, perquè no han existit, perquè aquestes han estat les regles del joc. Llavors, amb aquest estil valia la pena, jo crec que el secretariat ho coneixia, doncs de fer-ho. I després hi havia una opció que vaig heretar d'aquest equip, que Jordi Sisquella, Glòria i companyia, d'apostar pel secretariat d'entitats. Deixeu-m'ho dir clarament, no érem neutres amb això. I això també ho vam endevinar. Però per què a mi, també personalment, perdoneu, no em va costar res ni mica, perquè l'any 80, o l'any 79, quan em van anomenar regidor de joventut, i era un nenito de 29 anys, al cap de 4 mesos vam ajudar a crear, no nostre, quan a Hospitalet i a tot arreu, a Badalona i a Sabadell el creaven propi, creaven el Consell Municipal de la Joventut, nosaltres vam crear
vam ajudar a crear el Consell de la Joventut de Barcelona, d'ells, de les entitats de la ciutat. I a partir d'aquí hi ha hagut una fantàstica història de relació fins avui, diguéssim. Per tant, amb aquest background, torno a dir, amb aquests criteris de no tenir por d'encarregar la gestió, a pensar que és una cosa bona per a la societat que existeixin Consells de la Joventut de Barcelona o secretaries d'entitats de Sants Hostafrancs i la Bordeta, doncs, i d'apostar-hi, vam tirar allò endavant. Sé que havia de ser més curt, però bueno. Farem la segona pregunta i si creus que pot ser una miqueta més breu, t'ho agrairé. Digues. Amb la perspectiva del temps, et vas imaginar que el projecte de les cotxeres i aquesta cogestió agafaria la volada que va agafar? I reitero una miqueta de... No, ara seria, sí, seria... També m'agradaria parlar una mitja hora, però no ho faré. No. Ja m'he posat bastant personalment amb l'equip i amb les entitats en aquell moment refundacional del pacte, però no ho sabíem tot. Se hace camino al andar. I en tot cas vam establir uns criteris, uns conceptes, ens en vam enfiar i vam tirar. Evidentment, que jo me n'alegro molt avui ser aquí 40 anys després, 30 d'aquest moment, i que això tingui un gruix i que hagi anat explorant, perquè la nostra societat ha canviat, Ha canviat de fa 30 anys, en el moment en què vam acordar això, però no, digui, sí, home, si ho teníem previst, no, però som-hi, t'arremangues i t'hi fiques. Doncs moltes gràcies. Bé, jo que no tinc percussió em donar floretes. Val a dir que el deteriorament que havia anat cotxeres i que cap regidor s'hi posava, realment, com vas entrar tu en aquest tema, des del centre social vam veure, bé, ara es pot parlar de tot tu. O sigui que has sigut el primer regidor d'aquella època, diguéssim, que realment vam veure que es podia plantejar seriosament el problema. Per això sempre t'hem recordat com un tio doncs, molt obert, no com els que han anat passant, que si realment han sigut més polítics i t'ho has sigut clar, has donat la cara. I amb això, des del món associatiu, ho vam reconèixer el primer dia i encara ho reconeixem. Moltes gràcies, Enric, per aquesta vessant més... aquesta vessant més política i des del districte. Doncs, Lluïsa, el teu torn. Molt bé. Com a presidenta del secretariat, què valores del model de la cogestió? Mira, abans de res, et respondré la pregunta, no l'esquivo, però abans de res, perquè després me n'oblidaré, com ja hem perdut tant el temps, jo el que valoro, una de les coses que valoro, ja es veu, no?, és que estem aquí a aquesta hora i tot aquest projecte i tot això s'ha fet, bàsicament, primer, a totes les entitats, però si no, perquè si no haguéssim fet un carnaval i no hagués vingut gent, doncs, s'hauria hagut de deixar de fer o un firar o entitats, per la gent, per les entitats i també, bàsicament, per tots els treballadors i treballadores, els tècnics i les tècniques que estan aquí avui, tant del secretariat com també n'hi han de l'Ajuntament, encara que ara ja no estem en cogestió, que ara sí que et respondré. Per tant, jo crec que l'exposició de l'altre dia, això ha costat moltes hores, algunes d'insomni, que ja ho han dit, però que està sortint molt bé i que, per tant, abans de res, abans de respondre't, primer vull donar les gràcies a totes les persones, a totes les entitats i, bàsicament, a tots els treballadors i treballadores del secretariat del projecte Cotxeres Casinet que s'hi han deixat per fer aquesta exposició dels 40 anys i per fer qualsevol de les activitats que fem si deixen la pell dia a dia. Gràcies a tots i totes. Ara sí, ara et respon. No faig com algun polític que no respon, no el Truñó, no és per tu, però que alguns no responen i et surten per... Doncs jo crec que és el que es valora, el que valorava més i que potser és el, no, el que és aquesta corresponsabilitat, no? Aquesta cogestió de la part pública, no? Amb la part de l'associacionisme, del món de l'associacionisme. I llavors aquesta corresponsabilitat és una de les que més valoro, que fos, era un model pioner, ja ho has dit, era un model que hem explicat arreu, no? La Neus i el París han anat arreu a explicar aquest model com una cosa diferent.
I jo crec que totes les entitats valoràvem, no, això, ens sentíem d'igual a igual. Parlàvem amb l'Ajuntament, ara també ho fem, però dic que és veritat que la cogestió permetia, no, el ser d'igual a igual, el dir, vinga, posem les cartes sobre la taula i a veure, a vegades sí que la negociació havia de ser una estira i una ronça, però sempre per mirar el millor pels nostres barris. I això ho valorava molt, ho valoro, positivament. Era una de les coses que la recança que feia quan ens van dir, clar, però és que els temps canvien, no? I hauríem d'anar deixant de pensar en la cogestió per anar pensant en la gestió cívica. I és allò, no? Sí que he fet que tots els canvis, em sembla que et respongui a la segona. Si vols te la faig i així ja... Sí, així, sí, perquè així. Vas barrejant, no? Així vaig barrejant. Jo és que surto del guió sempre, ja ho sabeu. És que tenien la xuletilla abans, eh? Com es va viure i per què va sorgir aquest model de la cogestió i a la gestió cívica? Doncs el que deia, va sortir una mica per necessitat, sí que ho havíem estat mirant, perquè també era la gestió cívica també és un model diferent, però hi havia una certa recança, no? Teníem, dèiem, no, a vegades, la síndrome d'Estocolm, no? De dir, és que com anem a deixar la cogestió que ens agrada i que creiem en ella i que hem lluitat i que, doncs això, que no, els iniciadors van estar allà treballant per aconseguir els pactes de la Fundació Miró i ara ho deixarem tot perquè els temps canvien i hi ha aquesta certa recança, però al final ja s'havia mirat i doncs vam dir, normalment els canvis sempre són bons, no? Però és que també llavors, quan, segons què dius, però abans això, no? L'enyor, sempre fa recança qualsevol canvi, i l'enyor dels temps passats, de quan són bons, l'enyor de segons quins temps no, però quan són bons, doncs hi havia aquesta, també aquesta certa recança. Però al final vam dir, vinga, ho hem de fer, doncs entomem-ho bé i seguim amb la mateixa il·lusió. Com ens creiem el model, seguim mantenint les reunions que fèiem quan era cogestió i seguim convidant a l'Ajuntament a que assisteixi al, no, al Consell Rector, seguim perquè creiem que és una de les maneres, creiem que encara que estem en gestió cívica, això sí que val la pena mantenir-ho perquè ens ho creiem i perquè és una manera també de dir, no, de passar, d'explicar el que fem, que ho sàpiguen i que estigui, no, potser més, encara més transparent del tot. I jo crec que amb això ja li puc passar la paraula a la Neus. Jo he sigut molt breu. Moltes gràcies, Lluïsa. Moltes gràcies pel teu testimoni. Doncs Neus, com a gerent del secretariat, com es va forjar l'acord de la gestió cívica? Bé, una mica com deia la Lluïsa, el model de cogestió va ser un model pioner, però en el devenir dels anys, des d'aquell moment fins a l'actualitat, les coses canvien. Ja hi havia a l'any 98, 97, també altres equipaments que no estaven en model de cogestió, però que ja estaven explorant aquesta via de gestió associativa de l'equipament. I nosaltres continuàvem amb cogestió fins que... Bueno, nosaltres ens plantejàvem de dir potser està bé, com deia la Lluïsa, passar aquest model, però també va haver una voluntat de l'Ajuntament de Barcelona que a nivell central no entenien com estàvem treballant conjuntament personal municipal amb un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona, conveni municipal de l'Ajuntament i la Federació. Quan la Lluïsa deia el síndrome d'Estocolmo, els treballadors del projecte Cotxeres Casinet hem tingut el síndrome d'Estocolmo tant els municipals com els de la pròpia federació, perquè ens sentíem tan important el projecte Cotxeres Casinet de cogestió que a vegades a l'Ajuntament els deien, escolteu vosaltres, Manel Voltaina, Toni Aiza, Marga Ortega, que està aquí, que sou municipals, com que esteu defensant segons quines coses, no?, del secretariat i a l'inrevés també. És a dir, que crec que la cogestió va funcionar perquè va haver la voluntat de totes dues parts d'entendre'ns i posar i creure'ns al projecte. Per tant, el secretariat ja estava parlant de potser hem de passar una gestió on no hi ha personal municipal i, per tant, la gestió completa de... tot el personal que hi ha als centres cívics des d'administració, etcètera, tècnics, direcció i tal, és de la federació,
però també va ser una opció de l'Ajuntament de Barcelona que no en tenia. Ajuntament Central deien, però com ja estan treballant conjuntament taula amb taula, i a més ens passava que venia algú i no sabia si érem de l'Ajuntament o érem del secretariat. I quan es forja? Doncs a la pandèmia. A la pandèmia va ser el moment, crec que des del districte, quan entrem en pandèmia, Cotxeres de Sants i el secretariat, però concretament tot el personal escrit al projecte Cotxeres Casinet, vam haver de fer un ERTO perquè no podíem pagar les nòmines de tot el personal del secretariat, inclosos la gestió del personal de les instal·lacions esportives, però del projecte Cotxeres Casinet també. Vam ser, junt amb la Farinera del Clot, l'únic centre cívic de la ciutat de Barcelona on el personal que estava treballant vam estar en ERTO, pel model de gestió que teníem. La dotació municipal, a banda de subministraments de l'equipament, que no és poc, llum, aigua, gas, reparacions de grans instal·lacions, però a banda d'això, que ara continua l'Ajuntament també assumint aquestes despeses, la dotació municipal era molt petita i la generació de recursos era pels tallers, per la cessió d'espais, etc. No vam poder mantenir que la gent continués treballant, però a la ciutat de Barcelona van ser els últims centres cívics, junt amb la Farinera del Clot, que vam haver d'anar a un expedient de regulació perquè no podien pagar les nòmines. Es produeix un primer, i com no sabíem com evolucionaria, perquè vam marxar tots per 15 dies i vam estar 3 mesos i la situació es va allargar, la gerent del districte d'aquell moment va apostar per dir anem a gestió cívica allà, i va quadrar el secretariat i el seu personal també. Jo recordo una reunió on recursos interns deia, home, podem esperar una mica ara en ple de pandèmia, va dir, jo vull tenir la documentació nostra i la del secretariat a sobre de la taula, preveient que si tornàvem a haver de tancar-nos, que la dotació municipal fos superior per no tornar a haver d'enviar a la gent a un expedient de regulació perquè no podíem aguantar. Per tant, aquí es forja. Jo recordo quan la Núria al vídeo diu el somni i l'insomni, penseu que a vegades és això. És un somni i treballem molt a gust, ens creiem al projecte, pensem que, no, que la força de les entitats, que tot el que hem explicat fins ara, però també a vegades és un insomni perquè estàvem tancats a casa i estàvem redactant un projecte que havíem de presentar i havia de ser un bon projecte, perquè per molt que el secretariat se'ns conegui, com treballem, quan presentem un projecte no podem presentar un document qualsevol, hem de presentar un document, no, amb cara i ulls i tal, i estàvem tancades, estàvem fent un inventari del mobiliari de Cotxeres sense estar físicament. No només la Núria, la gent del projecte, la resta dels tècnics, l'Andrea, per exemple, que és de comunicació maquetant, perquè dèiem no podem enviar un document en Word i negretes, perquè el secretariat no pot fer això. I aquí és quan es signa el primer conveni de gestió cívica durant la pandèmia, el 2020. I què suposa aquesta responsabilitat d'aquesta gestió cívica i cap a on va? Bueno, la responsabilitat no deixa de ser la mateixa que ja teníem. És veritat que quan tens tècnics municipals dius, bueno, no, potser l'administració, com té tècnics, no, en el projecte, sap que el seu personal no és... Però jo crec que al final hi havia una confiança tant pels tècnics municipals com pels tècnics del secretariat, i la responsabilitat és la mateixa, la responsabilitat d'obrir un equipament cada dia, que no és poc, un equipament que no és petit, que té un edifici molt gran que és l'auditori,
aquest edifici d'aquí, l'edifici que tenim a la carretera de Sants, és una responsabilitat, perquè a vegades passen coses fora de l'horari, perquè és un equipament amb molta activitat. Ara, en aquest moment, tenim aproximadament 380 tallers que es fan a les cotxeres i al casinet. Això representa 3.500 persones circulant al trimestre, que poden passar coses, però tenim, com ha anomenat el Manel, projectes que fa molts anys que s'estan fent, Carnaval, Marató de Cinema Fantàstic i Terror, Fira Entitats, La Pau Sense Treva, Bermutges, moltes activitats que van sorgir de la base i es continuen fent, però tenim la responsabilitat de continuar-les fent, però intentant canviar, intentant modificar, intentant incorporar a noves persones que ho hem fet, persones sobretot ciutadans que no tenen per què sempre estar vinculats a una entitat o a un al teixit associatiu, sinó també doncs aprofundir en aquests mecanismes de participació que portem fent des d'inici, però que hem d'anar revisant, que hem d'anar això modificant i que ens hem d'anar adaptant, no, a la situació del moment en el que estem. Durant tot aquest període hem incorporat persones migrades, perquè el secretariat en el seu moment va crear la taula intercultural perquè ens vam adonar que hi havia entitats en els nostres barris de persones migrades que no estaven vinculades amb el teixit associatiu existent i, per tant, s'havien d'incorporar com unes més. Per tant, bueno, no, des d'aquí la responsabilitat de, i sobretot la responsabilitat de tot aquest llegat que heu escoltat, de dir, bueno, tota aquesta història l'hem de mantenir i l'hem de seguir impulsant. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molt bé. Vale. Anava a demanar això mateix. Moltes gràcies en aquests cinc fantàstics testimonis que hem tingut durant aquesta horeta que ha durat la taula rodona. Ara us dono pas a vosaltres, us dono veu a vosaltres, si teniu alguna pregunta a fer en algun d'ells. Ara és el moment, us aproparíem al micròfon. Sí, us voleu animar? No sigueu tímids, no mosseguem. No? Bueno, llavors, tornar-vos a donar les gràcies per haver participat en aquesta taula rodona tan, tan interessant i que ens ha portat des de la història, des dels inicis d'aquestes cotxeres, no?, fins a l'actualitat més recent d'aquestes cotxeres de Sants. I llavors, sense més dilació, només em queda comentar-vos algunes de les respostes del qüestionari. Com sabeu, es va proporcionar un qüestionari al veïnat amb tres preguntes sobre l'opinió de les cotxeres. Veig a la Núria que se m'apropa, no sé si és algú... Vale. Llavors, m'agradaria llegir-vos de forma molt resumida, perquè ja sabem que volem anar al pica-pica que hi ha allà darrere, no? Una de les primeres preguntes que es feia en aquest qüestionari és: què és el que més t'agrada de les cotxeres? La Núria ha fet una feina de resum interessant amb totes aquestes... Bueno. Ah, d'acord. Algunes de les respostes són les seves activitats i esdeveniments culturals molt variats i diversos, destacant la gran oferta de tallers, el cinema a la fresca, les exposicions o les projeccions de pel·lícules. Una altra resposta és les activitats que es realitzen conjuntament amb les entitats del barri, com el Campament Reial, el Carnaval, la Revetlla de Sant Joan, etc. La ubicació de l'edifici, que sempre és un punt important i, com diuen aquí, entranyable i icònic, que és un espai obert per tothom, això no tenim cap mena de dubte. L'ajuda que dona les entitats i els veïns i veïnes, d'això tampoc en dubtem gens. La xarxa, els vincles i la cohesió entre entitats i ciutadans que genera, i la transversalitat de les propostes per a la gent del barri.
La segona pregunta anava relacionada amb les coses que es poden millorar una miqueta, no? Si hi ha alguna cosa que es milloraria. I en aquí sorgeixen temes relacionats doncs, amb una mica més de manteniment i ordre dels espais i del mobiliari, oferir més cursos en línia, això ho comenten diverses persones també, suposo que la pandèmia també va donar doncs, aquesta accessibilitat, no? I aquesta necessitat per part de diverses persones. Més opcions de tallers de teatre, de tecnologia i, de nou, tallers en línia, activitats a l'abast de col·lectius més desfavorits, una programació cultural més variada i arriscada, que busqui nous públics, els lavabos que són del Palau de Vidre, que sempre són un punt, no?, de controvèrsia, comenten que doncs, estan en una part alta i que, bueno, que no són gaire accessibles per gent amb problemes de mobilitat, fer-ne més ús de la sala de cinema, etc. Hi ha una llista una miqueta més llarga. I l'última pregunta, em vaig aquí, és quin futur imagines per les cotxeres? I aquí comenten doncs, ser un lloc singular i especial del servei de les entitats del barri, que això ja ho és, un lloc on no podem perdre pel districte i el teixit associatiu que desenvolupen les entitats de tota mena, que sigui un futur participatiu, cultural i molt festiu, seguir sent un centre cívic, que estigui més i més arrelat en el barri, que sigui que la cogestió es mantingui, bueno, entenc que aquí ara ja seria la gestió cívica es mantingui, ser un viver de projectes culturals al barri, etc. I ara me'n vaig en el que m'han enviat aquí. En això, no sé si heu vist l'exposició que es va inaugurar l'altre dia, potser hi ha gent aquí que ja hi va anar, veig per aquí cares que van dient que no, doncs s'hi ha d'anar perquè és molt, molt interessant. I hi ha un lloc, o sigui, aquells que heu anat ja ho haureu vist, que hi ha uns fils penjats i la gent pot fer aportacions, d'acord? Hi ha uns pòstits allà al costat i hi ha unes podeu fer les aportacions. I bueno, doncs s'han agafat cinc pòstits, d'acord? Una és, m'agrada veure els Reis Mags de les cotxeres de Sants, això ja s'està instaurant, aquests Reis Mags ja s'han de fer sí o sí. Aquí vaig aprendre català fent amics quan vaig arribar de República Dominicana el juny de l'any 1995, gràcies. Jo també hi era i me'n sento orgullosa de la Rosa Vidiella, que la tenim per aquí, que l'he vist abans, ha marxat. Vale. Sí que la teníeu aquí localitzada. Cap a 1967 jo anava als Maristes i fent rebequeries amb els meus companys de pandilla vaig guanyar el repte entre tots. Vaig saltar la valla d'Olzinelles i vaig entrar. Vaya, vaya, eh? I per últim, quin orgull pel creador del lema Salvem Sants dia a dia. Com? Perdó, l'Albert Feliu, no? Ni pas elevat ni museu del tramvia. Ah, sí, efectivament, posa aquí Albert Feliu. I amb això doncs, ja donaríem cloenda en aquesta superinteressant taula rodona i ens espera allà darrere una miqueta de cava per brindar per aquest 40 aniversari i deixo pas a la Lluïsa. Abans del pica-pica, ens esperarem una mica més. Ara, primer, us imagineu que això és un pastís i que aquí hi ha les espelmes, ara les encendré, bufarem tots plegats i després sí, el pica-pica. I una anècdota, m'ha fet gràcia quan el Manel deia el director, l'Emilio, va marxar per cames, el segon també, i la que va aguantar la pobra va marxar per malaltia va ser una dona, o sigui que aquí el que ha aguantat han sigut les dones, havia de fer la punt, si no...